La Universitat Politècnica de Catalunya és una institució pública capdavantera a Europa en educació superior i recerca especialitzada en enginyeria, arquitectura, ciència i tecnologia, i compta amb 18 centres de docència per tot el país i més de 200 programes de formació permanents. Barcelona és una de les ciutats més atractives del món i és on hi ha un dels seus campus, el campus Diagonal Besòs, amb l'Escola d'Enginyeria de Barcelona Est, EEBE, situada al costat del mar, entre Barcelona i Sant Adrià de Besòs. L'EEBE compta amb més de 500 professors i investigadors, amb una de les taxes de producció científica més altes de la UPC, i forma més de 3.000 estudiants cada any. Actualment té al voltant de 40 grups de recerca treballant en diverses àrees de coneixement, amb nombrosos projectes europeus i de transferència de tecnologia amb la indústria. L'EEBE ofereix programes de grau, dobles graus, màster i doctorat en enginyeria interdisciplinària, i alguns d'ells són impartits completament en anglès. Es caracteritza per la seva internacionalització amb més de 200 estudiants incoming anuals i amb diversos programes de màster Erasmus Mundus. El campus té més de 50.000 metres quadrats en què hi ha laboratoris científics i tecnològics, un auditori, aules docents, instal·lacions per a la recerca i centres d'innovació. A més, disposa d'una residència universitària per a estudiants, professors i investigadors. La qualitat, la responsabilitat social i la tecnoètica són el pilar de l'EEBE, que du a terme nombrosos projectes amb organitzacions del sector, així com actuacions per tractar de convertir el campus Diagonal Besòs en un referent en docència i recerca de l'enginyeria sostenible i l'economia circular. També compta amb una sòlida xarxa d'associacions estudiantils que treballen en el disseny innovador en àrees com ara els vehicles elèctrics, la robòtica, l'enginyeria biomèdica o la impressió en 3D. L'EEBE té una relació molt estreta amb negocis i companyies d'innovació, amb la transferència de capacitats interdisciplinàries per activar projectes innovadors. Totes aquestes sinergies tracten de convertir els seus estudiants en futurs professionals que atenen els del seu voltant per aconseguir una societat més tecnològica, innovadora i responsable.